Diputades i diputats, molt honorable i honorables membres del govern i el seu president. Es va referir vostè, senyor Mas, senyor president, en la seva intervenció inicial i en les respostes, reiteradament, a una sèrie de models, positius o negatius, com ara Noruega, com ara Alemanya, com ara Suècia, com ara Grècia. Però, és clar, aquí vostè va triar en el seu moment, va triar en la campanya electoral, va triar en el seu programa, va triar la seva investidura i tria la seva obra de govern. I ha triat perquè Catalunya sigui una comunitat autònoma. No perquè sigui allò que són Grècia, Alemanya o que és Noruega, que és un estat i que per tant poden fer polítiques pròpies, poden fer polítiques fiscals, poden fer polítiques industrials, poden fer polítiques en infraestructures, en obres públiques, poden fer polítiques laborals, sinó una comunitat autònoma. I una comunitat autònoma, com sap i com ha manifestat també en el debat, no pot fer res d'aquestes coses. Per tant, el problema no és que la Catalunya que matina, la Catalunya que treballa, la Catalunya que treballa dur, la Catalunya que pateix, no pagui impostos o pagui pocs impostos. El problema és que els impostos se'ls van i se'ls emporten a Espanya. I vostè fa com el botiguer que al final del dia diu, bé, és que no tenim prou diners ni per pagar proveïdors, ni per pagar la botiga, ni per pagar els subministraments, ni per portar el plat a taula, ni per pagar els empleats. Sense dir res, que cada dia passa la banda mafiosa anomenada Espanya, que s'emporta el 10% de la facturació. I amb una banda mafiosa que s'emporta el 10% de la facturació, és impossible que un país vagi endavant. I això és l'acumulació que una, dos, tres, quatre, cinc i vint anys s'ha citat abans a Trias Fargas. Ja ho anunciava Ramon Trias Fargas, el llibre que acaba de reeditar-se per part de la Fundació que porta encara el seu nom, La crònica d'una asfíxia premeditada. Això estava premeditat, l'asfíxia ha anat collant i arriba un moment en què l'asfíxia colla, escanya, no hi ha la Generalitat, sinó la pròpia Catalunya. I que, per tant, sigui possible aconseguir del govern espanyol, sigui del color que sigui, allò que no s'ha aconseguit en els últims 31 anys, i és que es deixin de robar, i és que Catalunya tingui la gestió, liquidació, capacitat normativa, inspecció de tots els impostos, taxes i cotitzacions socials que es paguen per part d'empreses, per part de treballadors, per part de tots els ciutadans a Catalunya. En aquest sentit, què creiem que s'ha de fer en aquesta matèria? Per una banda, que quedi clar quin és el sistema. Que no és un sistema de pujar una mica més, que no és un sistema d'un pacte fiscal en el qual ara tindrem una mica més d'aquí, una mica més d'allà. És un altre paradigma. La segona, que això ha de ser amb tota la força del poble al darrere. I tota la força del poble al darrere significa fer un referèndum previ a portar-ho a les instàncies espanyoles. Un referèndum previ. Perquè ja la força d'aquest Parlament ja s'ha vist el que importa a Espanya. Anem amb tota la força. I la força, no hi ha més força que la força del poble. No hi ha una força superior a la força del poble. Per tant, que aquest sistema sigui referendat i que anem el país, el Parlament, la Generalitat, les entitats socials, econòmiques, empresarials, sindicals, anem amb el poble a reclamar el que és nostre. I la tercera, que es pot ser dos menes de comunitats autònomes. Tot i així, malgrat que s'aplica allò de que estem en Espanya, doncs n'hi ha moltes maneres. No fem com Múrcia, fem com Navarra. Fem com Navarra. És a dir, que Espanya pugui dir sí o no. Que pugui acceptar o refusar. Com Navarra planteja les seves lleis estructurals al Congrés dels Diputats i al Senat. El amojonamiento del fuero i el propi concert. No ho planteja en termes de ara comencen les esmenes, les negociacions, les corredisses, sinó Espanya, aquesta és l'oferta Navarra. Sí o no? No, amb això venim i ara comencem a negociar, perquè llavors ja sabem quin és el resultat. Ja ho sabem, vostè ha estat protagonista en primera fila en algunes ocasions anteriors i ja sabem quin és el resultat. I el país ja no pot més. Ja no pot esperar més amb una situació d'asfíxia que fa que siguem els que perdem més ocupació, els que perdem més empreses, els que perdem més ocupació industrial, no per la gent que està apuntada a l'INEM, sinó per l'ocupació industrial que ha estat destruïda en aquests anys i perquè, a més, trobem en el que la majoria dels estudiants universitaris ja es plantegen en les enquestes que el seu objectiu i que la seva pla de carrera és anar a buscar feina fora. No per formar-se, no per tenir, no per allò que podríem dir en positiu, sinó anar a buscar feina fora com se'n van dels països africans, que és la dinàmica a la que hem entrat. A partir d'ara és on es veurà si vostè és un gestor o és un estadista. Si vostè està a l'alçada del repte que té Catalunya, que és acabar amb l'asfíxia.
Moltes gràcies, senyora presidenta, senyor president.